Sortim del centre de catequesi de Cardedeu amb en Joan i en Marc, dos dels col·laboradors que avui participen a la recollida de joguines que organitza Càritas per Reis. Amb ells anirem a una de les botigues col·laboradores. Ja fa 26 anys que Càritas organitza per aquestes dates la campanya de recollida de joguines. Sota el lema Una joguina, un somriure, els voluntaris del centre de catequesi col·laboren per fer arribar els regals de Reis a les famílies més desfavorides de Cardedeu. En Joan i en Marc són dos dels voluntaris que participen a la campanya. Tota una cadena solidària que comença amb la visita als punts de recollida. L'Oriol Grèvol ens explica la seva tasca. Estem ajudant els Reis Mags, doncs com que han d'anar a moltes cases arreu del món, doncs el que fem és ajudar-los a recollir joguines i a embolicar-les doncs per un col·lectiu de gent de Crededeu, doncs que tenen més necessitats que altres, que són la gent de Càritas. I llavors tots els nens de 0 a 8 anys, els reis ens han donat les cartes i nosaltres el que fem és embolicar i distribuir els regals per a ells. Un cop recollides les joguines, és l'hora d'embolicar. Arribem al centre d'operacions on els voluntaris preparen els regals pels 101 nens que aquest any tindran reis gràcies a la campanya de mà oberta. Però aquí no s'acaba la feina. Un cop embolicats els regals, s'han de deixar punt els paquets, tenint en compte allò que cada nen ha posat com a desig a la seva carta. Bé, depèn de cada any, anem intentant veient el que tenim, el que ens porten, el que podem aconseguir a altres bandes. Llavors aquest any, amb les diferents botigues i també associacions de Barcelona o altres llocs, ens doncs hem aconseguit bastantes joguines i coses que tenim guardades l'any passat i doncs hem, hem pogut aconseguir doncs, això, 4 o 5 jocs per cap que jo crec que són bastants. En total, 100 nens, ens doncs tindrem unes 600 joguines, 500, que jo crec que és un nombre considerable. Unes 77 famílies són les que aquest any podran gaudir del seu tradicional matí de reis, tot i els problemes econòmics que travessen. Més de 100 nens que continuaran trobant els paquets en despertar-se, gràcies a la col·laboració de molts. I és que el Nadal és temps de regals, però sobretot és temps de solidaritat.